Europa només serà forta si és capaç de reconèixer i respectar la seva pluralitat interna, incloses les nacions sense estat com Catalunya, que tenim vocació europeista, identitat pròpia i interessos legítims a defensar. Per Junts, el repte no és només fer una Europa més eficient, sinó també més democràtica i més respectuosa amb els pobles que la formen. No podem acceptar que sota el pretext d'agilitzar decisions es consolidi una recentralització encoberta que allunyi el poder de la ciutadania i de territoris com el nostre. Catalunya vol ser part activa d'aquesta Europa del futur, decidint, no només obeint. Des de Junts per Catalunya diem sí a una Europa més àgil, però també sí a una Europa que respecti la seva diversitat, la subsidiarietat i la democràcia. Una Europa que no imposi des de dalt, sinó que cooperi entre iguals. Una Europa que escolti també Catalunya, que vol ser-hi plenament i amb veu pròpia.